L'apertura del Teatre Raval és necessària per moltes raons. Jo puc anomenar dos o tres, per no fer-ho molt llarg. Una, perquè ha sigut un referent dins del que és el món cultural a la ciutat de Gandia. Altra, perquè a les escoles ens ha donat molt de xoc el poder comptar en aquest espai de teatre. Portem ja molts anys acudint ahir, tenim un referent i volem continuar. I la proposta que es fa de ser un espai no sols teatral, sinó cultural, me pareix fantàstic i el que no s'entén és que a hores d'ara a Gandia no existeix un espai com este. Jo crec que la proposta que heu presentat és superinteressant. Així que avant en aquesta proposta de reapertura. En el fragor del combat i la corrent se'ls endugué.